Una vegada, un drac que tenia molta gana. Un dia el drac va arribar a un poble. La gent del poble estava molt espantada perquè el drac no se'ls mengés, li van donar animals. L'endemà li van donar vaques i porcs. N'han caigut dos. N'han caigut dos. Posarem el nom de tothom. I algú agafarà un i serà la princesa. I jo ho agafo i tira a llegir. No tireu al terra, era broma. Falta un. Ja. Aiuta!
sabó més pobles. No vull quina sabó de pobles.